El futbol amateur a la Vall d'en Bas havia minvat els darrers anys. A la desaparició el 2012 de la Unió Esportiva Hostalets s'hi va sumar l'any passat la del Club Esportiu Sant Esteve. Així, en categoria sènior només quedava el Joanetes i el Sant Privat, tots dos amb vincles amb el Bos de Tosca, i el Club de Futbol Vall d'en Bas amb futbol formatiu. Ara, aquesta darrera entitat ha decidit fer un pas endavant per esdevenir un dels clubs sènior de referència de la Vall. El proper curs comptarà amb un equip a la quarta catalana. El nostre objectiu era poder aconseguir un equip amateur que fos Vall d'en Bas i fos una mica representatiu de tota la Vall. I finalment, com hi ha hagut molts jugadors que per edats han passat en certes juvenils que estaven en altres clubs però són de la Vall d'en Bas, doncs hem pogut aconseguir que tots aquests estaminada que ara passa amateur doncs puguin venir tots aquí i podem formar un futbol amateur, un primer equip al Vall d'en Bas. Gairebé tots els futbolistes que formaran l'equip sènior són de la mateixa Vall d'en Bas i disputaran la majoria dels seus partits al camp municipal de futbol de Sant Esteve.